Estic aquí amb la Mariona de Million Book, que s'està batejant oficialment com a booktuber, fent també un blog, ensenya'ns... Culpa seva, eh? Prova A del Galícia. I on estem, Mariona? Estem a Sant Andreu, a la Fira Literal. Jo és la primera vegada que vinc, tinc moltes ganes de descobrir-la. També, primer cop. I començarem el dia a la presentació dels premis Documenta, oi? Exacte, tot just ara comença. Se mantenen les ulleres i tot de l'emoció. És horrible, eh? Vinga, som-hi. Doncs, Laia, què és el més radical del teu llibre? Jo crec que el més radical de les closques és la violència que hi ha, que és una violència que està molt soterrada i està molt naturalitzada per la gent que la viu. Llavors jo crec que és de les coses que pot impactar més i que és més radical del llibre. Això, jo crec que el tema de qui és radical, doncs, dependrà de cada lector, perquè cadascú s'hi acostarà de manera diferent. Suposo que d'una banda podríem dir l'acostament a la mort, que no deixa de ser un tema com molt, molt tabú i m'hi ha costat amb molt d'humor negre. I també diria la forma, que com que hi ha com moltes formes molt diferents i molt poc tradicionals, potser a l'hora d'acostar-te també semblen com més radicals. Soc l'Ester Andorra de l'Abreu Edicions i el nostre llibre més radical fins a aquest moment és el Recull de Sergei Dovlatov, que és un llibre que no existeix en cap altra llengua i que el Miquel Cabal, el traductor del llibre i prologuista, va buscar materials dispersos, inèdits i que no es podien trobar. Llavors vam haver de demanar permís a l'agent literari, al Wiley, per dir, hem fet un artefacte sobre el Dovlatov, que hem publicat molts llibres i volem treure-li encara més materials i no volem deixar de publicar-lo perquè estem tan enamorats que és així. Ens acabem de separar momentàniament de la Mariona perquè ella ha anat a una de les activitats sobre la Comuna de París, el 150 aniversari, i jo aprofito també per donar una altra volta. Crec que encara no he fet ni la primera volta. Estem parlant de més de 100 editorials en aquesta fira i bé, m'està encantant. A seguir-les descobrint. Hola, soc la Maria Sempere, d'Editorial Les Hores, i jo el llibre més radical que tenim en aquesta fira literal seria Ostatges, de la Nina Boraul, i és la història d'una dona de 50 anys que sempre ha fet allò que la societat esperava d'ella. Ha treballat, ha cuidat els fills, ha fet la mestressa de casa estupenda, fins un dia que s'afarta de tot, es rebel·la i s'agresta al seu cap. I és una reflexió sobre totes aquelles violències encobertes i silenciades que les tenim tan integrades que sembla que siguin inexistents, però que al final estan en molts àmbits de la vida de les dones. Així que us el recomano, una novel·la molt potent que no us deixarà en cap cas indiferent. Treballo llibres del Zorro Rojo i us vull recomanar dos dels nostres llibres més radicals. En primer lloc, L'anarquia explicada als infants, text del pedagog Emmanuel, José Antonio Manuel, que va publicar el 1931. I el que vol amb aquest llibre, que és apropar els nens de les filles dels obrers i obreres espanyols a l'anarquia. Com fer-ho? Amb 10 postulats. I són valors que podem trobar en el dia a dia, no? Estima, protegeix, no tinguis esclaus... Idees generals però que mai passen de moda, són totalment atemporals. Per una altra banda, també us vull recomanar Cartilla Escolar Antifascista. Hem recuperat en un mateix volum dues cartilles, per una banda la de lectoescriptura i una d'aritmètica, que des del govern de la República van distribuir el 1937 a les milícies republicanes. Volien acabar amb l'analfabetisme que hi havia
i alhora animar-los a que no deixessin de lluitar contra el feixisme. A més, l'edició està acompanyada d'un assaig inèdit de Pedro G. Romero, que no us el podeu perdre. I també teniu un pòster de Mauricio Amster, que és l'artífex del disseny de tota la cartilla. Carregades i repetirem. Exacte. L'any que ve tornem. Adéu.